La construcció del segon dipòsit d'aigua d'Olot està avançada. La seva habilitació ha de garantir l'abastiment continu les 24 hores i l'autonomia de la ciutat. Aquests dies s'ha estat connectant a la xarxa de subministrament general a través de l'Avinguda Sant Jordi perquè estigui en funcionament a l'estiu. I això servirà doncs, per abastir tota la ciutat d'Olot durant 24 hores, que ens fa absolutament autònoms des del punt de vista de necessitats d'aigua. Benvinguts a les notícies. Les obres d'aquest dipòsit són només la primera fase del projecte. La segona serà la construcció d'un punt de captació diferent. Ho explicarem. Avancem abans al sumari i la resta de notícies destacades del dia. Ja està operatiu el web de reserves per a l'Olot per dos. La campanya promocional torna a la capital garrotxina del 22 al 24 de febrer amb més descomptes, ja que es farà coincidir amb la botiga al carrer. Una vuitantena d'allotjaments, restaurants i empreses oferiran ofertes 2x1. L'equip A del Club Patinatge Artístic Olot és conscient que no va fer una bona actuació al Campionat Territorial Gironí. El grup considera que la coreografia, No em tallis les ales, és bona, però segons la capitana Anna Quintana, falta més treball per part de les patinadores per aconseguir executar-la a la perfecció. L'Assemblea Extraordinària de Socis de Marboleny ha escollit una nova junta, encapçalada per Roger Casalprim, que substitueix Jordi Foses com a president de l'entitat. Foses continuarà assumint la direcció del Festival Es Dansa en una lògica de transició suau cap a una nova etapa del Centre de Cultura Popular i Tradicional de les Preses, que actualment compta amb 150 socis i 140 balladors. Aquests dies, com els vam anunciar i com han pogut comprovar aquest dissabte, si han circulat per l'Avinguda Sant Jordi d'Olot, s'han estat fent treballs per connectar la xarxa general de subministrament d'aigua al segon dipòsit que s'està construint al barri de Benavent. Des de l'Ajuntament s'assegura que les obres estan avançades i es treballa amb la previsió de posar-lo en funcionament a l'estiu. Aquest és l'estat del futur segon dipòsit d'Olot a dia d'avui. Tindrà unes mides de 50 metres de llargada, 20 d'amplada i 7 de fondària i una capacitat per concentrar 5.000 metres cúbics d'aigua, o el que és el mateix, 5 milions de litres. Amb la construcció del nou dipòsit, Olot doblarà pràcticament la seva capacitat d'emmagatzematge. I això servirà doncs, per abastir tota la ciutat d'Olot durant 24 hores. Mentre se'n buida un, s'omplirà l'altre si és que en algun moment això és necessari. Si no, doncs com a vasos comunicants, mantindran el mateix nivell. I això què vol dir? Doncs que ens fa absolutament autònoms des del punt de vista de necessitats d'aigua, que no necessitarem connectar-nos a cap rius, pantans o així, sinó que el nostre aqüífer, l'aqüífer de la Vall d'en Bas, ens subministra aigua per ser absolutament autònoms i independents. La construcció del nou dipòsit era una de les condicions apuntada des de l'Ajuntament per la darrera concessió del servei de subministrament d'aigua. En un primer moment es va pensar construir el nou dipòsit al costat de l'existent, situat a Montolivet. Finalment, es va decidir construir-lo en una segona ubicació. La construcció del nou dipòsit és només la primera fase del projecte. La segona serà la construcció d'un punt de captació independent del que ja hi ha a l'aqüífer de la Vall d'en Bas. Des de l'Ajuntament d'Olot s'assegura que les obres estan avançades. Aquests dies s'ha connectat amb canonades l'espai on es construeix el dipòsit amb la xarxa general de subministrament d'aigua perquè es pugui començar a omplir-se a l'estiu. Els treballs són complexos i l'equip de govern és partidari de deixar treballar sense pressió. L'obra millorarà el servei de subministrament d'aigua de la ciutat, però no té caràcter d'urgència. Continuem a la capital de la Garrotxa per anunciar-los que l'Olot per dos tornarà a omplir d'activitat la ciutat entre el 22 i el 24 de febrer. Enguany, la campanya es fa coincidir amb la botiga al carrer. En total, aquesta setena edició hi participaran una vuitantena de restaurants, allotjaments i empreses d'activitats i 60 comerços. La pàgina web per fer les reserves ja està oberta. Un any més, la presentació de la campanya Olot per dos s'ha fet coincidir amb l'obertura de la pàgina web de l'esdeveniment, olotper2.cat, i per tant les reserves de la setena edició ja estan obertes. Enguany hi participen prop de 40 restaurants d'Olot i la Garrotxa, més de 30 allotjaments i 12 empreses d'activitats que ofereixen dos estades menús o esdeveniments al preu d'un. La campanya, com cada any, es celebra al febrer, enguany entre els dies 22 i 24, una època amb poca activitat turística.
Aquesta és una campanya que no es fa a ple estiu, que estem al 100% tots els establiments, sinó que ens manté, ens permet doncs, promoure la Garrotxa cap enfora i que la gent de fora vingui cap aquí, però a més el que notem d'uns anys cap aquí, que no és únicament el turista de fora, sinó que el mateix públic d'Olot doncs, està gaudint d'aquestes ofertes. Volem que aquest cap de setmana sigui aquest gran aparador perquè la gent d'Olot, però també la gent de fora, doncs en pugui gaudir, pugui conèixer les propostes d'aquests establiments. Aquest 2019, l'Olot per dos es fa coincidir amb la botiga al carrer. Per tant, els comerços, a banda de les ofertes 2x1 habituals, també sortiran al carrer encarant la recta final de la temporada de rebaixes. La botiga al carrer es farà durant tot el dia el dissabte i diumenge al dematí amb una seixantena de comerços. Intentar fer una botiga al carrer i un conjuntament amb l'Olot per dos, amb hostaleria, i que sigui doncs, un atractiu més afegit en aquesta campanya. En aquesta edició tampoc no hi faltaran les actuacions per dinamitzar el centre d'Olot. De fet, el tret de sortida de la campanya de l'Olot per dos es farà el divendres 22 de febrer amb l'espectacle I Time d'en Peyu. L'actuació per al públic familiar serà diumenge al matí amb l'espectacle Fun Kids, mentre que el dissabte a la tarda la música serà present en diversos escenaris del centre de la ciutat, enguany amb un denominador comú. Totes les propostes provenen del Cabal Musical. És un projecte d'innovació social i d'inclusió en el qual s'agafa a través d'uns càstings a una sèrie de grups de diferents districtes de Barcelona i se'ls fa un acompanyament musical durant 2 anys en el que, a part d'assessorament musical, doncs hi ha d'imatge, de promoció. L'Olot per dos és una iniciativa per promoure i donar a conèixer la capital garrotxina com a destí turístic, presentant les activitats que es poden dur a terme tot l'any. L'any passat es calcula que la campanya va generar un impacte econòmic d'uns 470.000 euros. Avui entra en vigor el canvi del límit de velocitat a les carreteres convencionals que el govern espanyol ha aprovat amb l'objectiu de reduir la sinistralitat. A Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat ha rebaixat la velocitat màxima dels 100 km per hora als 90 en diversos punts de la xarxa viària. Una mesura que a la Garrotxa afecta una única via, la C66, que uneix Besalú amb el Baix Empordà passant pel Pla de l'Estany. A la demarcació de Girona hi ha 4 carreteres més on s'ha col·locat noves senyalització d'acord amb el canvi. La C31 del Vendrell a Figueres, la C26 de Figueres a Borrassà, la C65 de Girona a Sant Feliu de Guíxols i l'eix transversal. No es preveu cap tipus de moratòria pel que fa a les sancions. Per tant, en cas de superar la velocitat permesa, els conductors podrien rebre multes a partir d'avui mateix. Ahir es va presentar a Besalú, molt a prop de la C66, el llibre Fins que siguem lliures, sobre Oriol Junqueras. L'autor és el periodista Sergi Sol, col·laborador i amic del president d'Esquerra Republicana, que va parlar del llibre acompanyat de la portaveu del partit al Parlament, Anna Caula, i l'amic de Junqueras, Maxi Calero. Esquerra Republicana va escollir Besalú per presentar a la Garrotxa el darrer llibre sobre el president del partit, Fins que siguem lliures. L'obra, escrita pel periodista i excap de gabinet de Junqueras, Sergi Sol, vol reivindicar la figura del dirigent republicà, actualment empresonat, però també recull una anàlisi personal dels fets clau dels últims mesos. Intentem explicar qui és l'Oriol, com aconsegueix guanyar una població tan complicada com Sant Vicenç dels Horts, al cor del Baix Obregat, també com l'Oriol viu el 20 de setembre, l'1 d'octubre, el 17 d'agost, data de l'atemptat terrorista, l'1 i el 3 d'octubre o tants altres dies, no?, que vaig tenir tingut sempre la sort de viure'ls a costat seu. A la presentació d'aquest dilluns al vespre, Sol va estar acompanyat del músic Pep Piques i un dels amics més pròxims de Junqueras, Maxi Calero, que va parlar de Sant Vicenç dels Horts com a exemple de ciutat republicana. També va ser-hi la portaveu d'Esquerra al Parlament, Anna Caula. La diputada gironina va retreure a la fiscal general de l'Estat que no es permetin observadors internacionals al judici de l'1 d'octubre. Per tant, dius, si realment són tan transparents i tan realment defensen que tindrem un judici just, per què no hi pot haver-hi aquests observadors internacionals que obren una finestra al món? Per tant, esperança sempre, però amb aquesta expectativa d'esperar que realment sigui un judici just. Caula també va expressar el suport d'Esquerra a la vaga general que prepara la intersindical CSC per la data d'inici del judici als presos independentistes, que està prevista per als dies 5, 6 o 7 de febrer.
moment ara de fer una petita pausa. A la tornada escoltarem quina valoració fa la capitana del grup A del Club Patinatge Artístic Olot, Anna Quintana, després que l'equip quedés en segona posició al campionat territorial. També veurem la resta de coreografies que el club va presentar per aquesta temporada. Fins ara. Més de 300 persones van participar aquest cap de setmana a les primeres jornades de transformació educativa d'Olot, impulsades per diversos mestres de l'Escola Malagrida. Ponents de referència en aquest àmbit van oferir xerrades i tallers durant tot el dissabte a la Sala El Turín. Entre ells hi havia César Bona, escollit com un dels 50 millors docents del món. La Sala El Turín d'Olot va omplir-se dissabte de persones interessades en el món de l'educació. S'hi va celebrar la primera jornada de transformació educativa, una iniciativa de tres professors de l'Escola Malagrida pensada perquè la comunitat educativa garrotxina pugui formar-se i conèixer altres punts de vista sense moure's de la comarca. Els organitzadors van aconseguir concentrar en un sol dia les ponències d'alguns dels referents en innovació educativa de tot l'Estat, amb una molt bona resposta pel que fa a l'assistència. Hem tingut més de 320 assistents a aquestes jornades, que ha estat un èxit de participació, i també pel fet que no se n'haguessin realitzat mai cap altres abans aquí a la ciutat d'Olot. Arran de diferents jornades a les que havíem assistit nosaltres, vam pensar que podia ser molt rellevant poder compartir les vivències que ja havíem tingut nosaltres, fins i tot amb algun dels ponents, a nivell de tot el col·lectiu de educadors, mestres, professors. La primera jornada de transformació educativa d'Olot va tenir com a cap de cartell a César Bona, finalista del Global Teacher Prize, que reconeix els millors docents del món. No hemos de tener siempre esa visión adultocéntrica. Es muy interesante ver cuál es la esencia de los niños, escuchar y, bueno, ellos son los importantes, escuchar y compartir y son de ida y vuelta, ¿no? També van participar-hi Eduard Ballori, director d'Escola Nova 21, la psicòloga Assumpció Salat o l'experta en neuroaprenentatge Laia Casas. Per als que destaquen pel seu marcat caràcter esportiu. Aquest és el teu focus. Presentem el nou Ford Focus. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. L'equip A del Club de Patinatge Artístic Olot és conscient que no va fer una bona actuació al Campionat Territorial Gironí. El grup considera que la coreografia "No em tallis les ales" és bona, però segons la capitana Anna Quintana, fa falta més treball per part de les patinadores per aconseguir portar-la a terme de forma perfecta. La coreografia "No em tallis les ales" del grup A del CP Olot del Territorial Gironí va viure diverses incidències. Les tres caigudes i els errors en l'atrezzo van evidenciar que les rutines no van estar al seu millor nivell. Per a la capitana Anna Quintana hi va influir l'increment de la competència per igualar les rutines, un fet que obliga el CPA a esforçar-se per a pujar el llistó amb el mateix temps de preparació. El fet de competir des del primer moment contra el CPA Girona, subcampió del món, també es nota en l'exigència sobre la pista. Vam sortir a la pista segurament potser amb un plus de pressió afegida, que també, a part d'arribar potser més justets al nivell esperat, doncs, hi fa el fet de que comencis temporada competint contra els millors, i no vam acabar de rodar com tots estàvem o teníem la predisposició de fer. Les patinadores creuen que tenen un ball amb possibilitats de ser guanyador. Són conscients que el disc té marge de millora respecte a la coreografia feta a Girona. Hem treballat molt, no vol dir que no, però hem de treballar més, individualment i col·lectivament, i aconseguir una coordinació molt més bona amb tot el tema de l'atrezzo, sentir-nos més còmodes, familiaritzar-nos més amb la coreografia.
El dia abans, les olotines van presentar les coreografies a l'afició i l'equip A va executar un ball més rodat, malgrat que encara no fos perfecte. També van mostrar els seus discs als equips júnior i el B. Pel que fa a les més joves, l'equip tècnic està satisfet dels seus progressos i a la quarta posició assolida, el territorial em dona amb corda. Aquest any tenien un repte molt important perquè la coreografia doncs, ha augmentat molt en dificultat, en velocitat, i a més, doncs, com que a la part de dalt del club, en els dos equips grans, van plegant components, doncs les anem estirant d'aquí. Clar, també elles cada any pateixen una renovació important. Pel que fa a l'equip B, el CPA considera que la font dels desitjos és una coreografia competitiva. Van quedar en cinquena posició i per ben poc no s'han classificat automàticament pels campionats de Catalunya. A priori sembla que no tindran accés al campionat de Catalunya. Veurem al final si la justícia, que jo penso que elles es mereixen, doncs els hi dona accés aquí, perquè crec que han treballat molt i molt bé i crec que es mereixen de sobres estar en un campionat de Catalunya. La resposta a la presència de l'equip B al català de grups de show, així com la millora del Vall de l'A, es coneixerà en 3 setmanes del campionat de Catalunya de patinatge artístic de Reus. Més d'un centenar d'arquers han participat aquest cap de setmana al 7è Indoor 3D de tir amb arc que organitza el Club Garrotxí Poligaris. David García, campió del món i d'Europa en diverses ocasions, va endur-se la competició en la categoria d'arc nu i Jordi Soler va fer-ho en la modalitat de més alta precisió. La pel·lícula fantàstica Jumanji ha inspirat una prova esportiva que també té una part d'èpica. Es tracta de l'Open Indoor 3D de tir amb arc, que ha celebrat la seva 7a edició aquest cap de setmana al pavelló d'Argelaguer. En aquesta modalitat de tir amb arc importada dels Estats Units, els participants afinen la punteria enmig d'un decorat ple d'animals en 3 dimensions. El recorregut constava de 14 punts de tir, 2 voltes i un total de 28 dianes. Aquest esdeveniment consisteix en un torneig, en un Open de tir amb arc de modalitat 3D. El 3D vol dir dianes que simulen animals. És un indoor que ens permet tirar en qualsevol època de l'any, fent fred, fent calor, plogui o no plogui, però ens permet tirar. Al darrere d'aquesta original competició hi ha el Club Esportiu de Tir amb Arc Poligaris, nascut el 2002. Enguany ha comptat amb més d'un centenar de participants en les 2 jornades. Fantàstica. La línia de tir d'ahir estava plena, no hi cabia ningú més. I avui no hem completat, però quasi, faltaven 5 places més. En la modalitat d'arc nu, el guanyador va ser un arquer expert, David García, que ha estat campió del món i d'Europa en diverses ocasions. 3 garrotxins, Xevi Murcia, Quim Pérez i David Casals, es van classificar en la categoria d'arcs històrics, una de les més complicades del món del tir. L'Assemblea Extraordinària de Socis de Marboleny ha escollit una nova junta encapçalada per Roger Casalprim, que substitueix Jordi Foses com a president de l'entitat. Foses continuarà assumint la direcció del Festival És Dansa en una lògica de transició suau cap a una nova etapa del Centre de Cultura de les Preses, que actualment compta amb 150 socis i 140 balladors, a més dels col·laboradors. Són temps de canvi al Cercle de Cultura Tradicional i Popular Marboleny de les Preses. La Junta, encapçalada per Jordi Foses, deixa pas a una nova generació de gestors, després de 23 anys al capdavant de l'entitat. Més de 2 dècades en què s'ha aconseguit fer créixer el número de socis de manera constant, així com el valor social per als nens i joves participants i per al municipi. I es va poder obrir el nou espai de dansa d'arrel tradicional, inaugurat el 2006. 23 anys crec que ja són més que suficients i porten també un cert esgotament tant personal que també es pot transmetre a l'entitat, no? I sobretot també, i el motiu principal és que hi ha gent jove amb ganes de passar davant, balladors o gent jove molt vinculada a l'entitat, que em sembla molt interessant doncs, que sigui la pròpia gent jove que ha estat i que està participant de l'entitat, doncs qui també la dirigeixi i l'encapçali, no? Al capdavant de l'entitat queda una nova junta formada per persones que tenen entre 18 i 30 anys, entre ells el nou president, Roger Casalprim, soci des del 2008. Constitueixen l'única junta que va prendre el repte de presentar-se a les darreres eleccions. Junts volen seguir fent créixer i evolucionar el Centre de Cultura, aportant-hi noves idees. Potenciar el projecte Corranda, que està portant en Pep a les escoles, potenciar l'activitat aquí,
acabar projectes que hi ha engegats i que no s'han acabat, ja la vicepresidenta, que és l'Esther Massagú, la tresorera, l'Alba Fajula, i en Sergi Ventura com a secretari, i ara a partir d'aquí hem proposat a tots els socis de fer com unes mini-eleccions cada grup i cada àmbit per poder elegir els seus representants i així formar la junta completa, que volem una junta transversal, que hi hagi tota l'entitat representada. Roger Casalprim s'està preparant per al nou càrrec i en els darrers 3 anys s'ha implicat altament en la gestió de l'Esbart. Els responsables de l'entitat volen efectuar una transició suau i ferma cap a la nova etapa i és per això que s'ha decidit que Jordi Foses segueixi assumint de manera temporal la direcció del Festival de la Dansa d'Arrel Tradicional i es Dansa, estandard de la programació anual del centre. Jo els vaig proposar que estava al seu servei pel que creiés, no? I el que sí que m'han demanat és de poder continuar portant l'Es Dansa i, per tant, també amb l'Es Dansa fer-hi un relleu en aquest sentit en els propers anys. La nova Junta de Marboleny assumeix la gestió del centre amb el mateix objectiu principal, el de treballar, estimar i tenir cura de la cultura popular que es troba a la dansa d'arrel tradicional. Minuts finals de l'informatiu que dediquem a l'avanç meteorològic. Segons les previsions, a més de pluges febles i fred, el vent anirà més, sobretot al sud de la comarca. El dimecres serà força assolellat, encara amb alguns núvols de tarda i vent a l'Alta Garrotxa. El nostre company Lluís Mi Pérez ens donarà de seguida els detalls d'aquest pronòstic, després del sumari de titulars. Avança la construcció del segon dipòsit d'aigua d'Olot. La seva habilitació ha de garantir l'abastiment continu les 24 hores i l'autonomia de la ciutat. Aquests dies s'està connectant a la xarxa de subministrament general a través de l'Avinguda Sant Jordi perquè estigui en funcionament a l'estiu. Ja està operatiu el web de reserves per a l'Olot per dos. La campanya promocional torna a la capital garrotxina del 22 al 24 de febrer amb més descomptes, ja que es farà coincidir amb la botiga al carrer. Una 80ena d'allotjaments, restaurants i empreses oferiran ofertes 2x1. L'equip A del Club Patinatge Artístic Olot és conscient que no va fer una bona actuació al campionat territorial gironí. El grup considera que la coreografia, No em tallis les ales, és bona, però segons la capitana Anna Quintana, falta més treball per part de les patinadores per aconseguir executar-la a la perfecció. L'Assemblea Extraordinària de Socis de Marboleny ha escollit una nova junta, encapçalada per Roger Casalprim, que substitueix Jordi Foses com a president de l'entitat. Foses continuarà assumint la direcció del Festival Es Dansa en una lògica de transició suau cap a una nova etapa del Centre de Cultura Popular i Tradicional de les Preses, que actualment compta amb 150 socis i 140 balladors. Fins aquí aquesta edició. Al portal garrotxadigital.cat poden seguir minut a minut tot el que passa a la Garrotxa, així com també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que vagi bé. Fins demà. Hola, què tal? Molt bon dimarts. Dilluns que va ser força fred i amb algunes nevades en cotes altes. Després veurem algunes fotografies d'aquestes nevadetes que van caure a les muntanyes de la comarca. Però aquest dimarts ha despertat amb núvols prims molt fotogènics. Un cel força encès, com era el cas de Besalú. Aquesta fotografia que ens ha enviat en Roger Agramont ens ho testimonia. Cel que després ha anat tapant-se i, de fet, acabaran caient 4 gotes al llarg de les properes hores. Molt poca precipitació. De cara a dimecres, serà una jornada més aviat tranquil·la la que hi hagi. De núvols importants, pocs. Al matí alguna boirina o alguna boira, sobretot cap a la transversal. Núvols que es desfaran de seguida. I de cara a la tarda n'apareixeran d'altres de núvols, però no gaire destacables tampoc. A qualsevol punt de la comarca, de fet, la tarda quedarà amb un cel una mica més variable. No esperem que hi hagi precipitacions en qualsevol cas. El que sí que esperem és que faci una mica de vent, sobretot al matí, a l'Alta Garrotxa, vents de tramuntana en cops de 50-60 km per hora. El vent que a les immediates hores bufarà fort a la transversal de cara a dimecres anirà quedant més en calma. I les temperatures, si fa no fa, com les d'avui, per tant un ambient força fredot durant tot el dia. Despertarem amb gelades, no gaire contundents, però sí generals, uns 0 graus de mínima esperem
A Besalú, després que en calmi el vent, una temperatura de 2 graus sota zero a Olot, per exemple, i pel que fa a les màximes, pujaran si de cas 1 o 2 graus respecte a les d'avui. Les més altes al voltant dels 8 graus, per exemple, cap a Montagut, 7 graus esperem a Santa Pau, també a Olot, 6 graus de màxima tan sols a la Vall de Bianya. Per tant, bàsicament aquest ambient força fred. A la resta de comarques de Girona, despertarem amb molt pocs núvols, una mica de tramuntana a l'Alt Empordà, que allà al matí bufarà amb més força. I novament a la tarda es tornarà a carregar de núvols, sobretot pel Pirineu, amb algunes nevadetes, sobretot ja cap a l'Alt Pirineu. A Osona, al matí, algunes boires i gelades, per tant, boires llevadores. I l'avanç de previsió, que porta un dijous en el que pujaran les temperatures, un ambient una mica més suau, sobretot a la tarda, i amb més núvols també a darreres hores. De fet, entre la nit de dijous i el matí del divendres s'espera alguna pluja feble a la nostra comarca, molt poca cosa, amb unes temperatures que, novament, divendres i dissabte tendiran a baixar, un ambient més hivernal i, novament, més ventós, sobretot ja al cap de setmana. I aquestes nevades que a les últimes hores, ja diem, han caigut a moltes zones elevades de la comarca, com, per exemple, a la banda del Puigjacal, una fotografia feta per la Josefina Colomer des de les preses, on es veu aquesta capeta de neu que va caure ahir en algunes zones elevades de la Garrotxa. I com no, la nevada molt més important que ha caigut al Pirineu, i una bona mostra és aquest tou de neu que ens mostrava en Jordi Rovira des de Llívia, una nevada de les últimes hores que ha deixat gairebé un pam de neu nova. Nevades importants, les que s'esperen de cara als propers dies, però exclusivament al Pirineu.